El nostre somni també és aquest, i que pugui arribar aviat el dia de la llibertat com a poble català. Jo tinc ja una certa edat, però encara espero poder veure. Sobretot que els meus fills i els meus nets puguin viure en un estat que es digui Catalunya. Un somni és que voldria que Catalunya fos independent. Home, era un somni de protegir a la gent i que fóssim lliures i poder disfrutar dels nostres drets. Estaria molt bé que aparegués un altre Francesc Macià. Esperem que es reencarni i aparegui algun dia o altre. Jo en part comparteixo el somni de Macià, que el futur i crec que l'ideal del nostre país, perquè crec que ens convé, és la independència. Tothom que vulgui conèixer el somni de Macià i que el vulgui compartir i viure'l en primera persona, doncs que vingui a l'Espai Macià perquè estem segurs que l'entendrà perfectament i que s'hi identificarà plenament. Doncs, sobretot, perseguir els seus somnis. Vull dir, una persona constant, una persona fidel, una persona honesta, una persona amb les idees clares i que a la vegada doncs, es preocupava pels altres. Jo crec que hem de completar el somni de Macià. Tenim l'obligació de fer-ho perquè Catalunya ho necessita, perquè crec que això aportaria molta prosperitat i molt benestar als catalans i perquè aquella generació de patriotes compromesos es mereixen que recollim el seu testimoni i que arribem a la fita, a l'objectiu que ells haurien volgut.